Com estan? Bona nit, benvinguts al repàs diari a l'actualitat comarcal. És temps de donar pas a aquestes notícies més destacades de la comarca de la Ribera. Donem pas al sumari i comencem. Els treballadors i treballadores d'Iberfresco a l'Alcúdia es concentren en contra de l'ERO que planteja la patronal. Reclamen unes indemnitzacions dignes. L'Ajuntament i el propi Consell els han mostrat el seu suport en les distintes accions. Grup Rex ofereix les últimes novetats del sector a la quarta jornada de portes obertes de la qual han participat 25 empreses i ha estat visitada per més de 2.000 persones. Almussafes celebra amb èxit la primera edició de la carrera Sant Silvestre. Les inscripcions han superat les 570. Es pretén que la prova es convertisca en tot un referent a la localitat. Els patges reials ja treballen de valent perquè totes les cartes arriben a les mans de Melchor, Gaspar i Baltasar. Demà desfilaran pels carrers en cavalcada i repartiran els esperats regals. Comencem parlant de la concentració que ha tingut lloc a l'Alcúdia, una concentració dels treballadors i treballadores de l'empresa Iberfresco, la qual ha plantejat ja el seu tancament, el tancament del centre de treball a aquesta població, a l'Alcúdia. Els treballadors i treballadores es concentren en contra de l'ERO plantejat per la patronal i reclamen unes indemnitzacions justes. Els treballadors d'Iberfresco, l'extingida Congelats Xover, s'ha concentrat a les portes de l'empresa per reclamar un acomiadament digne. La planta de l'Alcúdia tancarà i els treballadors no accepten l'expedient de regulació d'ocupació plantejat per l'empresa. Denuncien el bloqueig empresarial en la negociación del mateix. La empresa hace unos 20 días o así nos comunicó que iba a cerrar esta planta y que en Olmedo, que es otra de las plantas que tienen, iban a haber unos despidos, pero de 20 despidos. Pero que esta planta se cerraba totalmente. Entonces hemos estado negociando ya varios días, que he subido yo allí a Valladolid a la negociación, y la empresa llega un momento que no se ha plantado y no se mueve en los 12 meses de tope salarial. Claro, aquí esta es una empresa muy antigua, porque era de Congelados Xover, que tiene casi 50 años de antigüedad, es de las primeras que hubo en España. Y los empleados, pues la mayoría de ellos pues tienen 25, 30, 35 años de antigüedad. Claro, el tope salarial de 12 meses, pues la indemnización que les van a dar pues es totalmente injusta. Para un trabajador que lleve 30 años de antigüedad, pues es para cobrar a lo mejor entre 15 y 20.000 euros a cobrar pues 40 o 45, una cosa así, es prácticamente el doble. El cierre parece ser que es inevitable, hemos intentado negociar eso también, recolocaciones, reubicaciones, y la empresa en principio se cierra en banda y no hay manera de sacarla de ahí, entonces pues estamos intentando pelear. Aquest expedient de regulació d'ocupació afecta a la totalitat de la plantilla. Més de 20 persones, la majoria d'elles de l'Alcúdia, que es quedaran sense feina després de més de 25 anys treballant a aquest centre. 20 treballadors que queden absolutament en la més absoluta indefensió davant la injustíssima reforma laboral que va aprovar el govern del Partit Popular. L'Ajuntament de l'Alcúdia hem d'estar al costat de les 20 famílies del poble perquè és un moment en el qual l'Ajuntament té que estar al costat de la gent que més ho necessita. Anem a manejar tots els cables possibles, parlar en la Direcció General de Treball de la Generalitat Valenciana per a fer tot el possible perquè se ho mereixen, perquè és injust per les formes, per les dates i per la indemnització que s'han plantejat de moment l'empresa als treballadors. Junt a l'alcalde de l'Alcúdia hem vist el subsecretari de la Generalitat, Francesc Signes, encapçalant aquesta concentració. Signes ha avançat que des del govern valencià s'exercirà la pressió que calga perquè la patronal millori les indemnitzacions dels treballadors afectats. Acaba de parlar ara mateix amb la directora general d'Ocupació de la Generalitat, amb Cristina Moreno. El dia 8 anem a reunir-nos en ella, 3 representants de l'empresa, l'alcalde d'Alcúdia i jo mateix com a sotssecretari de la Conselleria. I tot i que la reforma laboral tanca moltes portes als drets dels treballadors, perquè en aquest moment el que estan oferint-los és absolutament inacceptable, estan oferint-los 28 dies i un any d'indemnització, quan, tal com s'ha dit, molts d'ells, la majoria, porten 25 anys i alguns 40, i per tant, des de la Generalitat, el que sí que podem fer és fer pressió
fer pressió de cara a aquesta antiga empresa que era Congelar Xover i de cara a la nova empresa que s'ha quedat la instal·lació en Valladolid, era o una de dos, o intentar evitar l'ERE, o si l'ERE acaba produint-se, que acaba produint-se en les millors condicions possibles per als treballadors. Els treballadors i treballadores recolzats institucionalment han protagonitzat talls en la mateixa carretera on s'ubica l'empresa, a l'Avinguda Guadassuar, obligant a la Guàrdia Civil a intervenir per mantenir la normalitat en la circulació del trànsit. Canviem ara d'assumpte per informar-los del directe que podran seguir demà si arribarà a televisió. Es tracta de la cavalcada d'Alcoi, considerada com una de les més antigues de l'estat espanyol, inclús del món. Com els dèiem, la podran seguir a partir de les 5:30 de la vesprada. Este dimarts 5 de gener, a partir de les 5:30 de la vesprada, podràs veure en directe la cavalcada d'Alcoi. Està documentada per primera vegada el 1866 i amb 129 anys d'història està considerada la cavalcada més antiga d'Espanya i inclús del món. L'arribada de Melchor, Gaspar i Baltasar transformarà un any més la ciutat. Cavalls, carros, carrosses, bandes de música, grups de dansa, un autèntic espectacle de música, llum i color que comptarà amb la participació de més de 2.000 persones. I com cada any, una de les estampes més il·lusionants es produirà quan els patges dels Reis pugen per les façanes ajudats per grans escales fins a les balconades de les cases per repartir els regals als més menuts. La màgia d'esta gran cavalcada, que conserva elements únics que la fan diferent a la resta, la podran seguir en directe en Ribera Televisió gràcies al grup TADI i l'Associació de Televisions Valencianes de Proximitat. Les últimes tendències en el sector de les celebracions s'han exposat a l'Open Day que ha celebrat el grup Rex a la ciutat d'Alzira. Més de 25 empreses col·laboradores han mostrat totes aquestes últimes novetats del sector i més de 2.000 persones s'han acostat per descobrir i conèixer tots els detalls que poden incloure en les seues celebracions, com ara bodes, batejos o també comunions. Tots esperem que les nostres celebracions siguin especials i per això res millor que confiar amb els experts. Per quart any consecutiu, el grup Rex ha organitzat l'Open Day, una jornada de portes obertes per donar als seus clients la màxima informació sobre les últimes novetats i tendències que ofereix el sector en celebracions. L'objectiu era donar a conèixer a tota la nostra clientela, tant de bodes com de comunions, les novetats del sector, tant a nivell de decoració com de muntatge de taules, de monyos, tratges de nòvia, com vegeu així darrere, plats, perquè també hem tret molts plats cuinats en directe, molts plats cuinats de dins de la cuina, vull dir-te, avui era una presentació de tot el que tinguem de novetats per a este 2016. Wedding planners, vestits, perruqueria, estètica, agències de viatges, cotxes de lloguer, animació, fotografia o música. Tots els serveis necessaris per a un enllaç, comunió o bateig concentrats en un mateix espai. Som un duo de violí i piano que oferim la música en les celebracions, en qualsevol tipus de celebració, bé siga religiosa o bé siga civil, els còctels, inclús, no sé, qualsevol tipus de celebració. Estem fent servicis d'animació en els eventos, de comunions, bodes, qualsevol evento. Oferim colchonetes, toro mecànic, cuidem els xiquets mentre que dinen, atencions para que no estiguen damunt dels pares en els eventos. Por un lado está la fuente de chocolate, que es el producto original nuestro, y ahora hemos introducido el fotomatón, que es un producto que anima mucho en lo que es la barra libre de la fiesta, o la fiesta de la comunión, que también puede funcionar en la comunión. Y es un sistema de fotografía instantánea que te permite disparar al mismo tiempo que imprimes. Més de 25 empreses col·laboradores han participat de la jornada de portes obertes, mostrant els seus serveis, oferint informació i també promocions especials. Duem són uns pas que incluïxen diversos elements de decoració de la boda a banda del candy bar i en tant a les comunions el mateix. També oferim un candy bar i la decoració de les taules on va tant el comunionero o la comunionera i els amiguets. També a conjunt en el candy bar de Frozen, de futbol, de pirates, també va tot a conjunt. Cada any aquesta jornada de portes obertes es converteix en una cita obligada que ens permet conèixer a fons la cara més innovadora del sector. I enguany la Sala Rex ofereix junt amb nosaltres una col·lecció de banqueteria
que està a disposició de totes les persones que decidisquen casar-se enguany durant el 2016 i part del 2017. Unes taules que són 4 propostes distintes de primavera, d'estiu, d'otoño i d'hivern, totalment combinables. Totes les taules de banquet, tenen la seva presidència. La resposta no ha pogut ser més bona i en aquesta quarta edició més de 2.000 persones han visitat i participat de l'Open Day. Este any ha sigut un èxit rotundo. Jo crec que ha vingut el doble de gent que l'any passat, jo pense, el doble. El que més ha sorprès, el food truck ha agradat molt també, que és donar el menjar dalt d'una furgoneta d'estes com estan fent en els programes de televisió, s'ha ficat molt de moda i això ha sorprès bastant. Així que els cotxes de xoque i el toro jo crec que és el que més. Les empreses col·laboradores també han coincidit en la bona resposta que la quarta Open Day ha tingut per part del públic. La veritat és que estem contents perquè ha vingut prou gent, interessant-se, preguntant el servici, el tipus de música que fèiem i bé, la veritat és que molt bé, estem contents. Estan animats, perquè com així venen a celebrar, de celebrar tots tenen ganes i tots venen en ganes de fer coses diferents en les bodes, en les comunions i de que el seu event siga un poc diferent. Ha venido muchísima gente aquí a este showroom y la verdad que tengo que felicitar a la sala Rex Natura porque ha sido una acogida increíble. Nosotros ha habido momentos que nos desbordábamos de la gente que ha venido. És que la gent està molt animada, els nòvios tenen molt de dubtes, sobretot vosaltres, xiques, les nòvies són molt dubtoses, me gusta el rosa, me gusta el rojo, yo prefiero blanco, yo no quiero cristal. És molt normal, esteu molt indecises, però en fi, entre tots així aconseguim una grandíssima oferta amb moltíssimes possibilitats. Un any més, la jornada de portes obertes del grup Rex servirà per fer molts somnis realitat. I en el nostre bloc institucional parlem de l'acte d'entrega que ha protagonitzat avui el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, una entrega de joguets de la campanya que ha organitzat la Generalitat Valenciana amb motiu d'aquestes dates nadalenques. L'entrega s'ha fet a Creu Roja. Es tracta d'una entrega simbòlica on Puig ha destacat la importància de la solidaritat. La Generalitat Valenciana, junto con la Cruz Roja, ha finalizado su particular recogida de juguetes. Una campaña navideña destacada por su lema «Hay muchos juguetes, una manera de ayudar». En total, en la Comunitat Valenciana se han recogido más de 3.600 juguetes dentro de la campaña, que irán destinados a niños de entre 0 y 17 años. En concreto, en la provincia de Valencia, Cruz Roja ha entregado 1.100 juguetes para ayudar a las familias. El presidente de la Generalitat, Ximo Puig, ha realizado una entrega simbólica de los juguetes recogidos en la campaña y ha manifestado que la Comunitat Valenciana renace con un nuevo paradigma, la solidaridad. La Comunidad Valenciana es una comunidad que renace con un nuevo paradigma que ha sido un paradigma de siempre de esta comunidad, que es la solidaridad. En todos los ámbitos donde ha habido la capacidad de intervenir por parte de la sociedad para mejorar la cohesión, siempre ha estado presente la sociedad valenciana. En los momentos de esta crisis profunda que hemos vivido se ha visto claramente. Y si hay una organización que representa de una manera más clara, más evidente, lo que es la solidaridad, lo que es el apoyo a las personas que tienen más dificultad en todos los ámbitos, tanto desde el punto de vista local, territorial o desde el punto de vista internacional, es la Cruz Roja. Además, el jefe del Consell ha tenido palabras de agradecimiento para los voluntarios que trabajan día a día y que permitan a las personas tener una vida mejor. Ximo Puig ha querido poner en relieve la cooperación permanente que mantiene la Generalitat y sus instituciones con Cruz Roja, y en esta ocasión con mucho más motivo, porque el acto tiene que ver con la ilusión y la magia con la que viven los niños estas fechas navideñas. I avui en Esports parlem també de diversió, perquè la primera edició de la Sant Silvestre, celebrada al Mussafes, fou tot un èxit. Més de 500 corredors participaren i, com dèiem, no falta la diversió perquè les disfresses no deixaren indiferents a ningú.
La primera Sant Silvestre d'Almussafes ha superat totes les expectatives. S'esperava la participació d'uns 300 corredors, però finalment les inscripcions arribaren a les 570. Els col·laboradors que ens han ajudat, aportant regals i cosetes, i l'acceptació ha sigut molt bona perquè no esperàvem 300 persones i s'haurem disparat a 500 o 600. Molt bé. Hem rebaixat totes les previsions. Teníem preparat per 300 persones, 300 botelles de cava, 150 medalles infantil i ens n'han passat. El que passa que me sap molt de mal que hi ha gent que se quedarà sense la botella de cava. Me sap molt de mal. Per lo menos tots els xiquets sí que tindran la seva medalleta. Per a la prova s'establiren dues categories, la infantil amb un recorregut de 800 metres i l'adulta amb un circuit de 5 quilòmetres pel nucli urbà. Crec que ha sigut un èxit, hi ha hagut molta participació de gent gran, de xiquets, ha estat organitzada per el Club d'Atletisme i en la col·laboració també de la Falla de la Torre i també, com no, amb la nostra col·laboració de tots els veïns i veïnes de l'Ajuntament. Hi ha hagut premis tant de primer corredor o corredora i també de disfressa, perquè s'han disfressat i hi ha hagut molt de comboi. Un èxit, la veritat és que estem molt contents i esperem que l'any que ve siga igual o millor, que de segur que ho serà. Els corredors han valorat molt positivament la primera edició de la Sant Silvestre a Almussafes. Molt bé, n'hi ha que fer-la tots els anys i no n'hi ha que fallar mai. Aquestes carreres sempre n'hi ha que estar ahí, sempre. Està molt bé que facin un acte així perquè de cara a cremar unes poquetes calories al sopar està molt bé. Muy bien, me parece muy bien que se hagan estas actividades aquí al día de hoy. Es una cosa bonita y divertida. Sí, me he cansat, però bueno. Un element caracteritzador de la Sant Silvestre és la disfressa i al Almussafes molts dels corredors ho tenien clar i s'ho van prendre al peu de la lletra. Homenaje a que hoy es Nochevieja, hemos hecho un reloj con las campanadas, con luz, con sonido y aquí tenemos a todos los amigos que son las uvas. Muy buena idea, por parte del Club Almussafes, el atletismo ha sido muy buena idea y a ver si el año que viene más gente. Entre els participants d'aquesta primera cursa hi van poder veure a l'alcalde d'Almussafes, Toni González. És un recorregut molt apte perquè pugui córrer molta gent. Hi haurà gent que vindrà a córrer en molt de nivell, però la majoria de la gent el que ve és a passar-se-ho bé, disfressats i a veure l'ambient. Aquesta popular carrera que se celebra en nombrosos municipis promet convertir-se en Almussafes en tot un referent esportiu amb motiu de les festes nadalenques. El vent ha estat l'autèntic protagonista de la jornada i sembla que per a demà no ho serà ja tant. Sembla que tindrem les ratxes de vent menys fortes i al cel continuarem veient aquests núvols desgastats que en principi no deixaran pluges significatives. Avui tenim activat la vista taronja per ratxes de vent a l'interior de la província de València, on podran arribar als 100 km per hora, i avís groc a la resta de la comunitat, on podran arribar als 80 km per hora. A més, les temperatures avui s'han disparat i les màximes superen els 20 graus. Respecte a la nuvolositat, continuen arribant els núvols desgastats. Demà el dia continuarà presentant un perfil ventós, però no tant com avui. Pel matí les ratxes de ponent encara seguiran entrant amb ganes, però aniran baixant en intensitat a partir del migdia. Ara bé, les temperatures també es ressentiran i es desplomaran per l'arribada d'una massa d'aire fred que produirà un contrast tèrmic molt marcat entre avui i demà. Al cel continuarem amb intervals de núvols que no deixaran res de pluges. Als Ira els termòmetres marcaran entre els 8 i 17 graus, a Sueca mínimes de 12 i màximes de 18 graus. Els pròxims dies continuarà la circulació de ponents que es traduiran en ratxes moderades i pel que fa a l'estat del cel, la situació serà semblant a la d'avui. Als Ira els termòmetres marcaran entre els 7 i 16 graus, a Sueca mínimes de 11 i màximes de 17 graus.
Recta final del nostre informatiu i ho fem parlant dels tres Reis Mags d'Orient perquè ja treballen de valent per poder recollir totes les cartes dels xiquets i les xiquetes de la comarca de la Ribera per així demà, després de les cavalcades que tindran lloc als municipis de la Ribera, entregar tots aquests regals i aquestes il·lusions. Ses majestats Melcior, Gaspar i Baltasar han estat presents als diferents municipis de la Ribera per tal de recollir tots els desitjos dels xiquets i xiquetes per a una de les nits més esperades de l'any, la nit de Reis. Al Mussafes, els Reis Mags d'Orient van estar al centre cultural per estar a prop dels xiquets i xiquetes acompanyats per uns patges destacats, els clavaris de 2017. Vull rebre els xiquets per parlar amb ells, que veguen els xiquets el que són els reis, veguen els pajes també i que disfruten d'ells. Fa durant molts anys així al Mussafes, ja du molts anys així, i nosaltres volem continuar la tradició. Un dia de molta feina donades les peticions dels més menuts. Para montar un camión de hierro. Una dama. Un oso. També van estar presents a Carcaixent, on van rebre les cartes dels més menuts al consistori municipal. Una cita molt especial, en concret per als més menuts, que esperen amb impaciència la nit màgica i també la cavalcada prèvia. La cabalgata, por los juguetes que tiran pequeñitos. Desfilada que presentarà les seues peculiaritats a cada municipi. I recorden anar-se'n a dormir ben prompte per tal de no interferir en el treball de ses majestats. I ara sí, donem per finalitzat el nostre informatiu d'avui recordant-los que cada dia a les 2 i a les 8 poden seguir tota la informació comarcal ací, a Ribera Televisió. Bona nit.